Aquest nano del meu costat és en Jaume Puig Ginesta. És de Cardedeu, té 21 anys i estudia empresarials a la Universitat de Barcelona. Vale, me alegro mucho. I té una habilitat. És capaç d'ingerir grans quantitats de líquid a grans velocitats. Ah, hombre! Bueno, digues com ho vas dir tu en el mail que ens vas enviar, Jaume. Puc beure un cubata en un segon. Ho has utilitzat mai per lligar, això, la teva habilitat? De dir, mira què sé fer. No, la veritat és que no. Pillín. No. No fa falta. Pero ¿cómo se puede ser tan chulo? Perdona, podràs posar un Trina i una Coca-Cola. Merci. Anem a comprovar exactament qui tarda més en beure's el refresc. Està igual, faltaria una mica. Estàs preparat, Jaume? Quan vulguis. ¡Vamos, campeón, vamos! No corres tanto. Anem a cronometrar quan tarda exactament en Jaume a engolir-se tot això. Estàs preparat, Jaume? Doncs quan vulguis, tu mateix. Quienes tenéis vídeo, debéis poner el vídeo en marcha. 3, 2, 1, ya. ¿Habéis visto eso? ¡Que viva la Guardia Civil! 1,46. No ha habido ninguno como él. Només em ve una pregunta al cap. Quants cops deu anar al lavabo? 4 o 5 cops, 4 o 5 cops. I si surts a la nit? 5 o 6. Vinga, va, doncs. Espera, que ho cronometrarem quan et digui, 3, 2, 1, ja. Això es campixa avui una miqueta. L'última goteta... 18-28. ¡Maquinote! Bueno, Jaume, doncs gràcies per ensenyar-nos la teva habilitat. A vosaltres. Que si veus uns 30 centilitres per segon i tardes 18 segons a pixar, que un dia no tinguis temps de buidar i que se't rebenti la... Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.